ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid alè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid alè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Ous de primera qualitat, vinguen i miren quins ous, no en trobaran de millors. Volen ous passats per aigua, estan molt bons, senyors! Ai, em sembla que avui no vendré res tampoc. Quan pense que bé que em guanyava la vida quan formava part de la Lliga del General del Sabor i tenia la parada de menjar preparat de l'estació. Però em van expulsar. Oh, què serà fer d'aquells dies feliços? On estan els bons temps? Encara et passa poc, encara et passa poc! Crec que avui també soparé arròs blanc. Mangosta camaleó. Digues, camaleó, tens alguna novetat interessant? Camaleó a mangosta. Accepta el nostre pla de la cadena de parades de menjar preparat. Senyora B, demà celebrarem la reunió. Molt bé, ja era hora que després de tant de temps venent salsitxes en esta parada de mala mort tinga l'oportunitat de guanyar uns quants diners extra. Una salsitxa, per favor. Sí, senyor, de seguida. Millor dos. Les vol amb mostassa o sense? Posa'm mostassa, així. És increïble com s'adapta a les circumstàncies. Què ha passat? Una cadena de parades de menjar preparat? I què dius, Ajiko? Molt bé, d'acord, accepta la proposta. Endavant! La guerra dels menús. La taverna està en perill. Que prompte que comencen a treballar els obrers. Oronetes! Fins i tot a Tòquio tornen cada any quan arriba el bon temps. Yoichi, estàs despert? Sí, mare! Bon dia! Enguany també han tornat les oronetes. Yoichi, estic molt preocupada pels menús del concurs de karaoke. Tots els anys l'Associació de Comerciants organitza el concurs de karaoke. I els del carrer són molt maniàtics amb el menjar. No sé què posaran els menús. Li he pegat tantes voltes al tema que em fa mal el cap i tot. I tu em parles d'oronetes. Mira... Què passa, Yoichi? Ja estava de pensar només en la faena. Ara vull que pares i que escoltes el que t'he de dir. Però... Adeu, me'n vaig a comprar. Per on pensaves que anaves? Perdona, és que he hagut d'esquivar un camió i he perdut el control. Què és aquest edifici tan gran que estan construint ací davant? Crec que és una cadena de menjar ràpid. Volen obrir la setmana que ve. D'ací una setmana. Una setmana més tard. Bé, ja està tot preparat. Yoichi! Allà davant hi ha una fila de gent llarguíssima. Una fila de gent? I tu saps què espera tota aquesta gent, mare? Ni idea. Fantàstic.
En el cartell posa Oikawa. Seria massa coincidència, però... Però sí, sóc jo. Oikawa i Abe? Què et sembla la nostra nova cadena de menús per emportar-se? Este restaurant és vostre? Exacte! I avui obrim al públic. Senyores i senyors, benvinguts al restaurant Oikawa. Jo vull el menú especial A. Pot elegir entre verdures marinades, nap daikon i col xinesa. Nap daikon. Atenció, un menú A especial amb daikon. Observen bé el menú. Avui tenim estos dos plats d'oferta. Ah, bé, un de carn picada, per favor. Vol la sopa gran o xicoteta? Molt bé, la gran veritat? D'acord, al final serà un menú de carn picada amb sopa gran per al senyor, no és això? En total són 360 iens. Sí que és barat. Les taules estan en els pisos superiors. Pugen amb les escales mecàniques si volen. El restaurant està ple de gom a gom. Amb els mitjans que ha posat la Lliga del General a la nostra disposició, el resultat és sensacional. Val més que et prepares per a la demolició de la teua taverna, xicot. Si heu vingut per dir això, ja podeu anar-vos-en. Ai, home, este xiquet té molt mal geni, em fa molta por. No vos confieu perquè avui heu tingut èxit. La majoria de la gent del barri són clients habituals nostres. Això és el que vostès pensa. Li recomane que no es fie de la fidelitat dels clients, senyora Jiyoshi. Els temps estan canviant i a una gran velocitat. Esta és l'era dels gourmets. La gent busca nous sabors. Ja veurà com els fets en donen la raó. El menjar està bo. Està ben presentat. I és barat. Només quan es complixen aquests 3 requisits, el client es queda completament satisfet amb el menjar que li serveixen. I nosaltres reunim aquests 3 requisits. Són els menús de l'Oikawa. En nom del general del sabor. D'ací no res, tots els vostres clients preferiran el nostre menjar. Però la nostra meta no són els vostres clients, és tot Japó. Més encara els cors del món sencer. L'Oikawa farà menús de menjar preparat de gourmet en tots els racons del planeta. Ni més ni menys. El menjar no és cultura. És un camp de batalla. Un camp de batalla? Què et passa? T'has quedat sense paraules, xicot? Espera, et donaré un regalet. Considera un gest de bona voluntat. T'hem preparat un dels nostres menús especials. Un menú especial per a mi? Exacte. Així podràs tastar la nostra creació. No et deixes impressionar massa pel seu sabor. Com poden estar tan segurs d'ells mateixos? Que deu tindre este menú especial. No em lleve del cap l'expressió de satisfacció d'Abe Oikawa. Este menú no pot ser un menú corrent i normal. Però això què? Este menú és una passada! Tan bon punt el veus et seduïx. Que bo! I tots els ingredients són frescos. I el sabor és perfecte. Quina delícia. Es nota que l'ha fet Oikawa. Mare, no comences a lavar-lo tu ara. Oikawa intenta afonar el nostre negoci. Però com se les apanya per mantindre la caixa tan fresca? No pot ser. És gel sec. Quina idea! En esta època de l'any les temperatures pugen i ells s'han assegurat així que els aliments no perden frescor. Oikawa ha tingut en compte tots els detalls. Disculpeu. El president dels comerciants. Senyora Noriko, Yoichi, vull que parlem d'un assumpte delicat. Què ha dit? Que enguany encarregarà els menús del karaoke al restaurant Oikawa? Bé, mira, el cas és que ahir vaig veure el senyor Oikawa i em va explicar que són molt econòmics i de primera qualitat. Jo sé que fins ara sempre vos els hem encarregat a vosaltres, però la majoria dels membres de l'associació ha votat que prefereix encarregar els menús a l'Oikawa. No es precipite. Com a mínim, compare el nostre menú amb el d'Oikawa abans de prendre una decisió. Encara hi ha temps, no? Mare... senyor president, penso, per favor.
D'acord, intentaré trobar una solució. Veuré què puc fer. Què signifiquen eixes maneres? És que m'han donat este paper en l'estació. Oikawa Yabe han obert un restaurant just davant de la taverna Albada? Què? Això ha sigut obra del general del sabor, segur. Està clar que el seu objectiu és afonar el negoci de Yoichi. És evident que tenim un problema greu. Oikawa Yabe disposen del suport de la Lliga del General per aportar el seu negoci. Per tant, em fa l'efecte que Yoichi i la seva taverna s'han vist involucrats en els nostres enfrontaments. S'acosten vents de tempesta. M'agradaria saber com caram podré competir amb els seus menús. Què podria fer? Yoichi! Com va això? Se t'ha acudit alguna bona idea per a competir amb els menús de l'Oikawa? No em ve res al cap. Queda poc de temps, ens haurem d'espavilar. Al concurs de karaoke sempre assisteix molta gent gran i per això jo sóc de l'opinió que el menjar que preparem hauria d'estar molt tendre i ser fàcil de menjar. Això ja ho sabia. Ah, sí? Una informació molt interessant. Ara sí que no hi ha cap dubte que triaran els nostres menús. Què feu vosaltres així? No és just que li conteu històries al president amb la intenció de furtar-nos l'exclusiva del karaoke. Batalla de sabors, batalla de sabors, batalla de sabors. Els autèntics cuiners s'exhibeixen en les batalles de sabors. Com vulgueu! Ja que insistiu tant, accepta el desafiament. Prepararé un menú per a importar molt més bo que el vostre. Mira, tan escandalós com sempre. Tornem al tema de l'elecció del menú. T'avisa que per a esta ocasió l'haurem de fer sense arròs blanc. Com dius? Serà un menú per a picar. I no portarà gens d'arròs. Haurà de tindre 7 plats diferents. Tot el menú de coses per a picar-hi sense arròs? Mira, xiquet, si et sembla massa difícil, encara estàs a temps de retirar-te. Yoichi, aparta't! Mare! Senyor Oikawa, li demane que pare ja de provocar i de fer la guitza. I per a la seva informació li diré que nosaltres no pensem perdre. Xalal em fa por, quin geni que té! Deixa'm, vols! Escolteu, l'enfrontament tindrà lloc un dia abans que el concurs de karaoke. I el jurat el formaran membres de l'associació de comerciants del barri. Deixa de palpar-me la bufanda! Em fas por, ave! Ai. El problema és que l'Oikawa és molt nou i a la gent li agrada molt la novetat. Necessitem un menú que torni a seduir la nostra clientela habitual. Un menú de picar. Picar. Ai, no em ve al cap ni una idea interessant. La mare porta el menjar a les cries. L'oroneta tritura el menjar perquè als pollers no es costa tant menjar-se'l. És veritat!
Mare, les oronetes m'acaben de donar una idea. Amb això crec que podré competir amb l'Oikawa. Yoichi, quin peix més lleig que has triat. És horrible. És rap escorpí. És de temporada i té un sabor genial. M'espanta només de mirar-lo. Ja veuràs que bo. He decidit que faré rap fresc arrebossat. És un peix molt gustós i fàcil de menjar. Eclipsarà el menú de l'Oikawa. Arrebossat? Però ja saps que si l'arrebossat és gela no val res. No patiu per això. Tranquils, el fregiré 3 voltes. Què? 3 voltes? Ho heu sentit bé. Després de fregir-lo una volta i deixar que es gele, tornaré a ficar-lo en oli calent. I després ho repetiré per tercera volta. Rap arrebossat. Bo, encara que es gele. Vinga, tasteu-lo. Que tastem el peix? És que està gelat. No m'agrada. No tingueu manies. Vinga, un mosset com a mínim. Està molt bo, Yoichi! Fins i tot estan bones les espines. Ben fet, Yoichi! Però com ho has fet? El secret és que l'he fregit amb oli de sèsam. La seva aroma ha impregnat tot el peix i l'arrebossat ha quedat cruixent i les espines tendres. Ai, eres un geni! Ja he solucionat la part del peix. Yoichi, en el menú també inclouràs el rotlleig de primavera del barri, no? Els rotllets no serveixen. Per què no? Perquè són molt senzills i massa lleugers, mare. No poden competir amb res del menú especial de l'Oikawa. En eixe cas, compensa'ls amb altres plats que lluïsquen més. Vinga, Yoichi, fes-me cas, que això rotllets pràcticament són la marca de la casa. Et dic que no! No sabem quins trucs utilitzarà l'Oikawa. Si fem les mateixes receptes de sempre, estarem en desavantatge i Oikawa i Yabe ens llevaran l'exclusiva del concurs. Però escolta, Yoichi... Que no! No ho entens? Deixa que m'encarregui jo de l'elaboració del menú, per favor. Escolta, Yoichi, per què no tens en compte l'opinió de ta mare? No sigues pesada. És una batalla de sabors contra l'Oikawa. Una aficionada no té ni veu ni vot en tot això. Sóc una aficionada i què? Qui t'has cregut que eres tu? No m'agrada quan parles com un home, Yoichi. Feu el que vos done la gana i digueu el que vulgueu. Jo passe de tot. Yoichi! Bravo! Pel que pareix, Yoichi i sa mare s'han barallat. Per animar un poc l'ambient encarregat, vos explicaré com es preparen els rotllets de primavera tradicionals. Eixos rotllets no es preparen amb farina de blat, com és costum. En canvi, es posa tofu sec. Quan el tofu està ben cuit, el deixen assecar-se en làmines fins que solta tota l'aigua que conté. I ja tenim les làmines de tofu. Utilitzen el tofu sec com a embolcall i li afegeixen soja, carn picada i pasta de miso per a reforçar-ne el sabor. Finalment afegeixen un poc de ceba i a continuació ho fregeixen tot en la paella. Estos són els rotllets del barri dels que Noriko se sent tan orgullosa. Com estan? Boníssims! Que lleugers! Me'n podria menjar 1000 sense afartar-me. Moltes gràcies. Al meu home, que en glòria estiga, també li agradaven molt estos rotllets. La veritat és que sempre que els faig em porten molts records. Yoichi encara era un bebè. I en aquella època sabíem que el nostre menjar era bo, però les tavernes no estaven gens de moda. La gent preferia anar a menjar als restaurants. Vols dir que no teníeu faena? Ens esforçàvem moltíssim, però la gent no venia a la taverna. Ens va costar molt trobar un lloc en el barri. Una volta vam saber que havien organitzat un pícnic especial per a tot el barri i no vam parar d'insistir fins que van accedir a contractar-nos perquè preparàrem els menús que se servirien en la trobada. Els van agradar el rotlleig de primavera del barri i l'experiència va ser un èxit. Des d'aquell moment la nostra taverna va tindre una gran acceptació a Okamoto. Ara ja sabeu per quina raó estos rotllets són tan especials per a mi. El menú per al concurs de karaoke també és molt important per al negoci i per això li he insistit tant a Yoichi. Este xiquet no hauria de ser tan cabota, hauria de fer-te més cas. Ja ho tinc clar. No puc dependre sempre del que decidisca el meu fill. Esta volta seré jo qui prepararà el menú.
Crec que m'he passat de la ratlla. Si són Abe i Oikawa! Què et passa? Preparar estos menús és una qüestió de resistència. Però, Abe, 10 quilòmetres en bicicleta són molts quilòmetres. Va, home, no et rendisques ara. Mira allà dalt. La primera estrella! Una altra vegada tu i jo tornarem a ser les estrelles de la Lliga del General del Sabor. Abe! Ens venjarem de tots els que ens van humiliar. Sí, Abe! Primer de tot, afonarem la taverna del maleït Mr. Ajiko. Sí, senyor, formem part de la Lliga del General del Sabor. No perdrem contra aquesta taverna de mala mort! Prepara't, Ajiko! Ara sabràs el que és bo! Abe i Oikawa s'ho han pres molt a la valenta. Volia comunicar-li que en el restaurant Oikawa avui han tingut molts clients. Rei del gust, hauríem de tirar-li una maneta a Yoichi. S'encara als traïdors de la Lliga del General del Sabor i no sabem de què són capaços. I d'alguna manera ens desafien a nosaltres també. Que entre qui siga. Senyora Noriko, què fa vostè ací? Volia demanar-los un favor especial. Necessite que em donen un curset accelerat de cuina i m'agradaria que el meu fill no ho sabera. No ha de saber-ho? Senyora, es pot saber què trama? He de preparar els ingredients del menú per la via ràpida. No disposa de molt de temps abans de la batalla. No tens res a fer, Ajiko. Ja ho faràs. Destruirem la teua taverna. Abe, Oikawa! Ni en 1.000.000 d'anys podreu guanyar-me! Za Oikawa との弁当勝負。ご飯もおかずにして7品のオードブル弁当で味比べだ。俺の父さんと母さんの思い出が味将軍グループの野望を打ち砕く。これが日の出食堂のルネッサンスだ。次回ミスター味っ子弁当ウォーズ。下町の味は父の味。おいしいよ。No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un